Fa molt, molt de temps, vivíem molt lluny d'aquí. Feia 3 anys que el país estava en guerra. Hem de sortir de Barcelona, com més aviat millor. I on vols anar? A França. El meu pare buscava un lloc segur per tots dos. Però a Cotlliure ens esperava el desastre. La ciutat estava presa per les autoritats. No ens van donar cap oportunitat. D'aquí ben poc, Europa no serà un lloc segur. M'han parlat d'un poeta xilè que des de les seves oficines de París organitzen el trasllat d'espanyols a Xile. Ells l'ajudaran. Hola! He vingut amb el pare. Volem saber si un poeta ens portarà al paradís. Encantat de conèixer la senyoreta Júlia. Jo sóc en Pablo Neruda. Que sigueu molt feliços a Xile. Mai de la vida havia vist una cosa tan gran. El Winnipeg era un vaixell concebut per portar 90 persones, però al final en vam embarcar 2.500. Aquesta que salpa podria ser la teva millor obra. Que la crítica esborri tota la meva poesia, si vol. Però aquest moment no el podrà esborrar ningú. Ningú sabia si podrien tornar el que deixaven enrere. Només es podia mirar endavant.